La Semana Negra d'Ontinyent canvia el seu nom per Ontinyent en Negre, però conserva i millora les característiques i activitats de la iniciativa impulsada per l'Ajuntament, el Club de Lectura i el Cine Club Utille. La veritat és que estem molt contents de, després d'haver ajornat eh, per circumstàncies de, que ben conegudes de la pandèmia aquest cicle ara han pogut tornar i tornar amb renovada energia i amb molta força. La implicació del consistori on no sols es mostra amb l'aportació econòmica per a l'organització, sinó amb l'exposició recentment presentada dedicada a l'escriptor Manuel Vázquez Montalbán i el seu personatge Pepe Carvalho. A més, el sisè cicle de cinema i novel·la negra d'on Tinyent tancarà amb teatre i amb un dels plats forts de la programació al Teatre Xegarai. I en guany tenim el luxe de tindre a un al multidisciplinar Albert Pla, que ens presentarà el seu espectacle Miedo 2.0. Eh, és un espectacle que realment és un recital teatralitzat amb una enorme potència subversiva que, i que aprofita la tecnologia de les projeccions dels vídeos per a crear un gran muntatge visual. És un viatge a l'interior de les nostres ports infantils que, que ens acompanyen des de xicotets i que després van mutant no? en, en l'edat té un ritme trepidant i, i és molt d'humor negre, que és molt apropiat també per a, per a, esta, per a cicle. La programació d'On Negre començarà aquest mateix divendres 11 de juny amb cinema a les sales del Teler. Com sempre, hem buscat títols que siguin molt, molt representatius de, de, del cine negre i especialment, com sempre, triem una pel·lícula clàssica. En aquest cas, una pel·lícula del 1945 que es diu Perversitat, del Fritz Lang, i és un clàssic de, de la fem fatal de, del cinema. Altra de les projeccions serà la nube film francès de terror de l'any 2020, guardonat al Festival de Sitges. I després tanquem el cicle de pel·lícules amb La vampira de Barcelona, una pel·lícula que ha estat multiguardonà, ha la que més premis s'han dut als Gaudí, eh, és un treball magnífic d'època, d'ambientació, de treball actoral, i, i això estarà en cartell del 18 de juny al 24. Des del Club de Lectura, Vicky Piqueras destacava l'esforç i treball per articular una programació variada. Avui per avui, organitzar actes de cultura són actes un poc agosarats, arriscats i incerts. Però així tot, en el treball i en l'esforç de moltes persones que tenen la il·lusió, hem aconseguit crear un, un cicle i poder programar unes activitats molt boniquetes per a poder gaudir de cinema, de teatre, d'exposicions, de pintura i de llibres, com no, que per al club de lectura és una de les coses més importants. Així, la vessant literària es desenvoluparà a les 8 de la vesprada al Palau de la Vila com a escenari. La inauguració serà el divendres 18 de juny i les xerrades seran La cocinera de Castamar, La justícia és igual per a tots i Camins dubtosos. Ontinyent negre 2021, de l'11 al 27 de juny, a la ciutat d'Ontinyent.